Sempre m'ha fascinat la naturalesa dual de la tecnologia. La manera com les nostres creacions poden ser alhora increïblement beneficioses i potencialment perjudicials. Alguna vegada us heu aturat a pensar com els dispositius i sistemes que utilitzem cada dia poden estar modelant el nostre món de maneres que ni tan sols ens adonem. Avui, explorarem un exemple històric esgarrifós que realment demostra aquest punt. Examinarem com es va utilitzar la tecnologia durant un dels períodes més foscos de la història humana, i després avançarem fins al present per veure com aquestes lliçons encara s'apliquen. Així que prepareu-vos, perquè estem a punt d'emprendre un viatge a través del temps i la tecnologia que podria canviar la vostra manera de pensar sobre el vostre smartphone o la vostra aplicació preferida. Comencem amb la nostra primera parada, Mauthausen, Àustria, durant la Segona Guerra Mundial. Darrere l'escenari idíl·lic de Mauthausen s'amagava una història fosca que exemplifica el mal ús potencial de la tecnologia. El règim nazi va utilitzar màquines de targetes perforades d'IBM, originalment dissenyades per al cens, per organitzar el treball esclau i maximitzar l'eficiència en la persecució de minories. Aquestes màquines, que eren tecnologia d'avantguarda en aquell moment, es van convertir en eines d'opressió i destrucció. És un recordatori clar que la tecnologia en si no és inherentment bona o dolenta, és com decidim utilitzar-la el que importa. L'exemple de Mauthausen ens mostra que fins i tot les innovacions creades amb nobles intencions poden ser distorsionades per servir propòsits horribles. Aquest cas d'estudi històric ens obliga a enfrontar-nos a una veritat incòmoda. La tecnologia que creem no és neutral. Amplifica i accelera els valors i prioritats de les societats que la desenvolupen i la despleguen. Avancem fins avui. Vivim en una època on la intel·ligència artificial està a l'avantguarda de la innovació tecnològica, com ho eren els sistemes d'IBM en el seu moment. La IA està transformant tot, des de l'atenció sanitària fins al transport, però també planteja serioses qüestions ètiques. Així com les màquines de targetes perforades van amplificar el control totalitari a Mauthausen, la IA moderna té el potencial de convertir-se en un mecanisme de vigilància massiva i manipulació. Però no tot és pessimisme. La diferència clau rau en com la societat decideix utilitzar aquestes eines poderoses. La IA es pot utilitzar per monitoritzar la contaminació, lluitar contra el frau o optimitzar els sistemes sanitaris. Totes forces per al progrés i el canvi positiu. Però hem d'estar vigilants. La lliçó de Mauthausen és clara. La tecnologia mai opera aïllada. Reflecteix les prioritats polítiques i culturals del seu temps. Avui tenim l'oportunitat d'aprendre del passat i garantir que les eines que dissenyem serveixin per construir una societat més equitativa, en lloc de repetir els errors que es van produir en aquell turó de Mauthausen. Llavors, on ens deixa això? Com hem vist, la tecnologia no és inherentment bona ni dolenta, és un reflex dels nostres propis valors i eleccions. La història de Mauthausen i les màquines de targetes perforades serveix com un poderós recordatori de la responsabilitat que tenim quan desenvolupem i utilitzem noves tecnologies. A mesura que continuem empenyent els límits del que és possible amb la IA i altres innovacions, hem de mantenir-nos vigilants i crítics. Hem de preguntar-nos: qui es beneficia d'aquesta tecnologia? A qui podria perjudicar? Com podem assegurar-nos que s'utilitza èticament? Mantenint aquestes preguntes en ment i aprenent de la història, podem esforçar-nos per crear un futur on la tecnologia serveixi veritablement als millors interessos de la humanitat. El poder està a les nostres mans. Utilitzem-lo sàviament.